això aquí, bueno, és com una taula. Clar, sí, però per enfocar-ho, sí. Jo, mira, això ho ficaré automàtic. Mira, i això, mira, aquest disparador. Per ficar la brillantor d'això. Però hi ha un moment que estarà bé. Quants testimonis històrics silenciosos que permetrien... Aquí hi havia la mina, encara hi és la mina, oi? Sí, la Bèlia. Aquí va fer molt bé nosaltres, la cerca de futbol. Estem fent un documental de la història, de la guerra, de lo que es vivia en aquella època. Bueno, això li expliques als joves i diuen, això no, mentida. Està molt interessant, ja que així ens ajuda a aprendre, ja de tota la història, de la guerra. Sí, sí, està molt bé això. Això ha canviat tot. Com ha canviat això? Mira, quan va esclatar la guerra jo tenia 11 anys. Mira, la guerra, molts problemes. Que millor que no vingui mai més. El jovent no ho coneixeu, tot això. Jo no ho veig, eh? Aquesta foto em sembla que és de l'any 45 o així. Aquesta foto. I deu enganxar la guerra aquí, no? La guerra no... Jo soc nat de guerra, a la guerra. Quan la postguerra, no? La postguerra. Jo soc aquest d'aquí, eh? Diu aquest d'aquí. Moltes gràcies. N'hi ha un grapat que són morts aquí. Ja som els viejetes, ja... Tants anys, fill meu. Mi classe era esta. Aquí, en la guerra, hi havia un jardí molt maco. Allà hi havia fins al fons que hi havia el refugi. Ah, si es feien, aquí la guerra, en cada moment. I sonava la campana, no? Agafo,